Unitat 1. Àrea d'expressió oral. Pràctica. Vocals obertes i tancades. Recordeu, en valencià fem la diferenciació obert-tancat en les vocals E i O. Fixeu-vos i repetiu. E. E. O. O. Practiquem! Tot seguit, vos oferim mostres de llengua amb les quals podeu practicar la pronunciació del so obert i tancat en les vocals E i O. Vos recomanem que escolteu amb atenció les mostres i, a continuació, tracteu d'imitar la paraula proposada. Una bona mesura és gravar-vos per poder comprovar si ho esteu fent correctament. En marxa! Començarem la nostra pràctica per la E tancada i oberta. Fixeu-vos i repetiu. Tancada. E. E. Oberta. E. E. Comencem. Finestra. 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 MISTERI MISTERI LLETRES LLETRES PEUS PEUS CAFÉ CAFÉ MEL MEL aprendre, aprendre, guerra, guerra, pedra, pedra, cel, cel. Creus que ho has fet bé? Continuem aleshores amb la o tancada i oberta. Fixeu-vos i repetiu. Tancada. O. O. Oberta. O. O. Comencem. Bota bota, història, història, sopa, sopa, groc, groc, món, món, futbol, futbol, ombra, ombra, taronja, taronja, avió, avió, ploure ploure. I encara més. Repetiu. Tela. Tela. Esòfag. Esòfag. Neumònia. Neumònia. Èxtasi. Èxtasi èxtasi, hivern, hivern, mariola, mariola, plor, plor, ciència, ciència, oli, Oli, aureola, aureola. Fins així sí, la pràctica d'avui. Esperem que us hagi sigut de profit. Recordeu que podeu repetir-la tantes vegades o creieu necessari.